Gràcies, Mònica. Bé, ara us proposem un viatge per una sèrie de productes artesans que s'exposaran en el Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana de forma paral·lela amb Fira d'Hàbitat. Avui anem a veure com estan preparant aquests productes artesans. Esta copa i este got van ser al seu dia una botella de vi. És només un dels productes que podrem veure a l'exposició Essència by Sant Serif Creatius. Sara, a partir d'una botella de vi, tu elabores una copa i un got. Com és això? Pues vamos a ver, esta es una de las piezas inspiradas en una de las colecciones de las mejores bodegas de Valencia. Y bueno, lo que hacemos es partiendo de una botella, la partimos por diamante, con cinta de diamante, con disco de diamante, y bueno, posteriormente se pule para que sea perfecta. Y este es el resultado. Así, al taller artesà Sorribes també elaboren estes probetes a partir de botelles de vi. Y este es el resultado. Anna Llago, tu eres la directora d'esta exposició. Quin és l'objectiu d'este projecte? Pues la intención es abrir nuevas vías de negocio al artesano. Habitualmente la artesanía está anclada a un producto tradicional en el que no siempre hay cabida en la competencia que hay día a día, en productos y en ofertas, y queríamos romper con lo establecido en cada uno de los sectores de la artesanía, en todos los posibles, y plantear novedades respetando las técnicas y los materiales tradicionales empleados por los artesanos. Canviem ara el vidre per teixits de seda que eixen d'estos telers del segle XVII. Marta, i així en Rafael Català heu elaborat les teles per a aquestes fundes de telèfons mòbils, de dispositius portàtils... Exactamente. Nosotros somos tejedores y hemos colaborado con el Centro de Artesanía y con Alfonso Torres, que es el que realiza estos calzados tan bonitos de moros y cristianos, de Alcoy. Entonces, él ha confeccionado estos dispositivos móviles para acercar un poco los tejidos clásicos del siglo XVII, siglo XVIII, que son estos tejidos que hacemos nosotros. Él ha realizado esta funda y para dispositivos móviles. Y per endolcir l'exposició artesana, res com estes creacions de rebosteria basades en el color. Vicent, quin producte heu elaborat des del Gremi de Mestres Sucrers per a l'exposició? Pues com podeu veure, basant-nos en lo que és la carta de colors, hem elaborat este producte fet principalment en un praliné en anaus de macadàmia i lo que és una pasta de fruites. I aprofitant el que és el color que tenim així en el pantone, doncs ja d'ahir hem derivat a un sabor que siga molt bé el que és el color de la carta. Són només alguns exemples de l'exposició que de forma paral·lela a Fira Hàbitat podran visitar al Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana del 19 de setembre i fins al 19 d'octubre.